escola, nois i noies, aquest any serà un Sant Jordi ben diferent, però no per això deixarem de celebrar-lo. Us volem fer una proposta. La Casa Batlló ens proposa que tots fem Sant Jordi, complint de roses tots els balcons de casa nostra. Podeu utilitzar qualsevol material que tingueu per casa per fer roses, ueres, papers de diaris... Poseu en marxa la vostra imaginació. Mireu. Jo he agafat un tovalló vermell i després unes curatipes i he fet una rosa. I ara la posaré en el meu balcó. Omplim els balcons de roses per Sant Jordi.